Molt bona tarda. Benvinguts tots en aquest acte solemne, que el fet que sigui solemne no vol dir que no el puguem disfrutar també amb una certa distensió, perquè la sala imposa, i aquesta solemnitat i els macers imposa, però és un acte molt maco i en el que també ens hem de sentir distesos. La benvinguda és pels que esteu aquí a la sala de plens i em sembla que ens escolten també des de la plaça Major. Per tant, també per ells la meva salutació. Si em permeteu, lògicament la Festa Major és la festa de tothom, de tantes i tantes festes que es fan a Cervera i activitats culturals, per tots els gustos, la Festa Major és la festa de tots, en la que tots ens hem de sentir còmodes i en la que tots n'hem de disfrutar. Aquest any, i us prego que em permeteu aquestes paraules, és un any excepcional per tot el que està passant al país, i penso que és necessari dir que doncs, estem patint un moment molt complicat, que s'està posant en risc que fins i tot la democràcia, la llibertat de les persones, les nostres institucions i també la ciutadania en un moment així hem de sortir, tenim l'obligació moral de sortir a defensar-les, les nostres administracions de manera pacífica i cívica, tal com estem fent fins ara, res més. Aquest serà segur un dels grans temes d'aquesta Festa Major. El missatge doncs, és que confiança amb el president de la Generalitat, amb el nostre govern, tingueu confiança també amb els alcaldes, que estarem a l'alçada, ho farem de manera pacífica a la catalana, amb flors i rialles. I aquest hauria de ser el missatge que puguem transmetre a tota la ciutadania també en aquests dies de Festa Major. I pel que fa al protagonisme, que avui el protagonisme lògicament el tenen una entitat i una persona que reben un homenatge, abans comentàvem amb la Júlia, diu, la gent em felicita. Jo li deia, és que jo penso que n'hi ha per felicitar-te, perquè és una manera de reconèixer, no? L'agraïment hauria de ser un valor que estés molt més extès del que ho està fins ara a la nostra societat. Hi ha moltes maneres de dir gràcies, i aquesta és una manera de dir gràcies, Júlia, ara en parlarem, i també amb una entitat que tenim aquí l'Adrià que la representa. De fet, començarem amb el reconeixement a l'entitat. Ja fa uns anys, l'any 2010, es va iniciar aquesta molt bona idea. L'alcalde anterior, Joan Valldaura, i el seu equip de govern van iniciar aquest reconeixement amb una entitat, que l'any 2010 va ser pels campaners. L'any 2011 es va fer un reconeixement a la colla sardanista Jovencells. L'any 2012 la coral Ginesta. L'any 2013 va ser el reconeixement per la confraria de l'Àliga, després d'aquella recuperació fantàstica que van fer de l'Àliga de Cervera. L'any 2014 l'agrupació Geganters també van rebre un reconeixement després d'organitzar una trobada gegantera fantàstica. El 2015 va ser un any, l'any de la percussió, perquè el reconeixement va ser pel Sound SK i el pregoner va ser el Manel Pedrós. I l'any 2016, l'any passat, el futbol femení de Cervera va rebre també el reconeixement. Aquest any hi ha una nova entitat. És molt complicat a l'hora de decidir quina entitat mereix el reconeixement. De fet, n'hi ha moltes i segur que si n'haguéssim nomenat una altra també s'ho mereixeria. Però n'hem de triar una. Aquest any, de totes maneres, jo vull també destacar que els Trabucaires fa 10 anys, és el seu desè aniversari, que la Coral Ginesta, que va ser reconeguda també fa 40 anys, que el Club Esportiu Mas Duran també en fa 40, això vol dir que fa 40-50 anys, després de la mort del dictador, va haver molta gent que va impulsar moltes entitats. 45 anys el Centre Excursionista de la Segarra, 60 anys la colla sardanista Jovencells, i voldria deixar pel final dues entitats que voldria destacar especialment. Una entitat Bombollers de Cervera, fan 20 anys, i penso que és una entitat que també mereix el nostre reconeixement per la seva actitud i la seva participació constant, sempre que se'ls demana, en totes les activitats de Cervera. I després hi ha un esdeveniment, no una entitat, per un esdeveniment, que són els 100 anys de futbol, que penso que també mereixen un comentari destacat. 100 anys de futbol són molts. S'ha creat una comissió organitzadora que van fer doncs, la setmana passada els actes principals, que van ser una autèntica meravella, i també el meu reconeixement pels seus impulsors. Dit això, aquest any hem cregut convenient dedicar aquest reconeixement a l'aula d'extensió universitària de la gent gran. Per què? Pues per molts motius. És una entitat que va néixer, el primer curs es va fer l'any 2004-2005, amb el seu primer president, el paer en cap, Joan Salat. Jo hi tinc una especial estima perquè el primer acte que vaig fer com a alcalde, el primer acte va ser amb ells, va ser un acte amb l'aula d'extensió universitària, que està tutelada per la Universitat de Lleida.
i que després de 13 anys d'activitat segueixen treballant el que es diu envelliment actiu. No sé si agrada això de gent gran, no ho sé. No se'n diu. No sé, hauríem de trobar una altra paraula, però bueno, tant de bo també tots arribéssim a ser gent gran, i amb un bon, jo vull arribar a ser també gent gran. Hi ha moltes maneres de ser gent gran, i hi ha gent que tenen edat però el cor molt jove, i hi ha gent que són joves i potser estan molt envellits perquè tenen poca activitat i poques ganes de fer coses. Per tant, a vegades el ser gran o no es porta a vegades al cor. La gent gran, l'aula d'extensió universitària, representeu doncs, la difusió de la cultura, la formació permanent, les ganes de viure, les ganes de participar, les ganes de ser. Una de les anècdotes que m'agrada explicar de l'aula d'extensió universitària és que un dels primers actes que vaig anar, vaig arribar al carrer Major, a l'auditori, i no hi havia ningú. I dic, hòstia, ha passat alguna cosa. O m'he equivocat d'hora, o m'he equivocat de local, o perquè no és normal. I entro i eren tots a dins sentats. Són puntuals, sou puntuals, acudiu a tots els actes. M'encanta la disciplina, aquest ordre, i aquesta inquietud per assistir, per aprendre i per participar, no? I això em sembla a mi fantàstic. Penso que vosaltres feu important allò que vosaltres feu, la vostra dedicació, la vostra actitud fa que allò que feu és realment important. És una manera de posar també aquest reconeixement en valor a la gent gran, perquè bueno, a vegades la societat no posem una miqueta, sobretot els que tenim canalla i a vegades no sabem on posar-los, sempre comptem amb els avis, no? I a part d'això, doncs, heu d'atendre, i més en aquesta època de crisi heu hagut de patir també especialment. Hem de posar en valor la gent gran, i penso que aquest reconeixement era necessari i era imprescindible. Voldria fer, jo penso que en un acte com avui és necessari també fer un reconeixement a l'Antoni Pintor i al Genoni Moli, dos molt bones persones que van formar part al capdavant d'aquesta entitat, doncs, de l'organització de tots aquests actes i activitats que feu, i que doncs, desgraciadament tant un com l'altre ens van deixar massa aviat, no? Aquest exemple jo penso que s'ha de posar també en valor, i el que voldria és animar-vos a seguir amb aquesta inquietud, animar-vos a ajudar a la gent que ara està al davant. Aquí tenim com a representant l'Adrià. És molt important que la gent s'impliqui, que en aquest moment de la vostra vida també us compliqueu una mica la vida i passeu al davant, que sabeu que això de passar al davant és moltes vegades rebre crítiques i garrotades, però bueno, això també dona vida, sincerament dona vida, i us animo que us poseu al davant, que organitzeu els cursos com ho esteu fent, i que ajudeu a les persones que també ara mateix estan al davant. Per tant, per tot això, us volia donar les gràcies. La ciutat de Cervera us vol donar les gràcies, i per això aquest reconeixement. Enhorabona i moltíssimes gràcies. Bona nit. Il·lustríssim veient cap de la ciutat de Cervera, membres de la Corporació Municipal, senyora Júlia Bonjoc, pregonera de la Festa Major, companys i companyes de l'aula, Extensió Universitària Canceller Dou, senyores i senyors. Moltes gràcies, veient cap, per aquest reconeixement a la nostra aula. La veritat, estem emocionats, perquè no ens l'esperàvem, amb tantes entitats, com acaba de dir el president, amb tantes entitats que conformen el teixit social, cultural i esportiu de Cervera. El nostre objectiu com a aula d'extensió universitària és difondre cultura, fer relació social, convivència i amistat entre tots els membres que conformem la nostra entitat. Així que els homenatges no són per nosaltres prioritaris, sí, però que valorem i agraïm profundament aquest reconeixement. L'aula d'extensió universitària Canceller Dou es va fundar, com diu el PAE, fundar l'any 2004 per un nodrit grup de cerverins encapçalats per un insigne ex-PAE en cap com Font Joan Salat i Terrats. Ell va presidir i coordinar una junta que assentà les bases de l'aula que perduren fins a l'actualitat. 13 anys potser semblen pocs, però si compatibilitzem uns 30 conferències anuals ens donen el resultat de prop de 400 conferències impartides al llarg d'aquests anys.
Comptem amb uns conferenciants d'alt nivell, els quals ofereixen lliçons magistrals en temes, per exemple, d'art, literatura, antropologia, cooperació humanitària, dret, història, música, ciències, etc. etc. També efectuem sortides culturals per al país, variades, importants, il·lustrades. Ara, per exemple, tenim una novetat com és visitar el Gran Teatre de l'Liceu per assistir a una representació operística i també una trobada a la Vall d'Aran de totes les aules de Lleida que prometen ambdues ser força interessants. Un dinar pels vols de Nadal fa més estrès encara els vincles entre els nostres associats i també editem un llibret resum de les conferències del curs precedent. L'aula d'extensió universitària de Cervera va ser de les primeres que es van crear a les Terres de Lleida, en concret la tercera, i actualment som 20 aules distribuïdes al llarg de les comarques de les Terres lleidatanes, amb uns 3.000 alumnes inscrits, dels quals 156 pertanyen a la nostra aula, un autèntic fenomen social i cultural. La Universitat de Lleida és qui tutela, coordina i assessora el desenvolupament dels cursos. Valorem molt aquest suport, doncs és una garantia de qualitat i harmonia. Cada dimarts d'octubre a juny, puntualment a les 6 de la tarda, l'aula obre les portes als associats, àvids de saber, d'instruir-se, de relacionar-se. Som una prolongació dels estudiants joves que inicien el seu projecte curricular, perquè ens fem nostra la dita famosa de no anar-nos-en a dormir sense saber una cosa més. I aquest és l'objectiu de la nostra junta directiva, de totes les que ens han presidit. Al darrere de cada conferència hi ha un seguit de treball silent, anònim i curós per tal que tot estigui en ordre, des d'escollir i contractar conferenciants, a instal·lar les cadires, controlar el so, atendre els associats, fer les cròniques per la premsa, així com gestionar les finances per tal de poder oferir el màxim dins d'una austeritat econòmica existent. Aquesta és la nostra tasca, la d'aquesta junta directiva actual aquí present, com la de les juntes que ens han precedit amb els seus presidents i que vull mencionar, com Joan Salat, Antoni Pintó, Jeroni Moli i Manel Alginella, el nostre president actual, que avui excusa la seva presència per motius personals. Nosaltres tenim voluntat continuista, però volem ampliar possibilitats i també ampliar els nostres associats dins del possible, tinguin l'edat que tinguin. No ha de ser l'edat un límit estàtic. Estem oberts a noves incorporacions i animem a conèixer l'aula i adherir-se si és la voluntat dels cerverins i segarrencs. Ens fem nostres aquelles paraules que el pedagog Paolo Freire, Premi UNESCO d'Educació per la Pau, a finals del segle XX va escriure. L'edat no pot basar-se en uns criteris de calendari. Ningú és més vell perquè va néixer fa molt de temps o jove perquè fa menys. Som vells o joves en funció de com entenem el món que ens envolta i de la disposició amb la qual ens dediquem curiosos al saber, que és una conquesta que mai no cansa i un descobriment que mai ens deixa passius o insatisfets. I ja acabant. Principalment, agrair a la ciutat de Cervera, les seves entitats i els associats de la nostra aula universitària Canceller Dou tot el seu suport i molt especialment a la Paeria de Cervera, que ens recolza tot almenys any rere any. Per nosaltres, aquest reconeixement del dia d'avui, veient cap, senyores i senyors, ens farà ser encara més agraïts i compromesos, si cap, en participar i col·laborar dintre les nostres possibilitats per construir una ciutat de Cervera més pròspera i feliç. En nom de la nostra aula, molt bona festa major i moltes gràcies. Ara ens signarà el llibre d'honor. Ara hauria de ser un d'aquests moments de distensió, perquè si no la pressió que té l'Adrià és massa forta. Thank you.
Avui, en aquest saló de plens, la nostra aula universitària Canceller Dou de la ciutat de Cervera ha estat homenatjada per la nostra paeria. És un honor i un privilegi que agraïm profundament. El 2004 es va fundar la nostra aula. Són 13 anys impartint lliçons magistrals, més de 400, i fent relació social, convivència i amistat entre els nostres associats. I volem continuar, i si pot ser, ampliar la nostra base d'associats perquè aquestes lliçons i aquest ambient universitari sigui un referent dins la societat cerverina. Agraïm el suport d'aquesta societat de Cervera i molt especialment de la paeria que ens aixopluga des dels inicis. Volem correspondre amb una total col·laboració per fer, entre tots, una Cervera culturalment pròspera i socialment feliç. Bona festa major i moltes gràcies. Molt bé. Ara toca el torn de la pregonera, en aquest cas. Quins requisits ha de tenir un pregoner o una pregonera, no? Bé, pensem lògicament que ha de ser una persona vinculada amb la ciutat de Cervera, ha de ser una persona amb una trajectòria personal i o professional rellevant, que sigui un exemple, i com a acte que és de la festa major, doncs, si pot ser que tingui també una capacitat de convocatòria, no? I de despertar interès entre la ciutadania. Així, si fem memòria del que es va posar en marxa l'any 2010, amb molt encert, d'aquest acte del pregó, el 2010 ho va ser l'enyorat Toni Nadal, 2011 ho va ser el periodista cerverí Ramon Font, el 2012 el molt estimat Armand Forcat, 2013 ho va ser Mònica Terribas, 2014 ho va ser el doctor Joan Colom, 2015, com hem dit abans, el Manel Pedrós, i l'any passat, el 2016, la científica Rosaura Esteve. Ara comentàvem amb la Júlia, déu-n'hi-do, aquesta llista forma part dins d'aquest grup, jo penso que també ha de ser un honor, i mereixes, evidentment, estar en aquest grup. I ara ho sabrem per què. Clar, en aquest guió que m'he posat, ara hi diu llegir currículum de la Júlia, perquè amb tota la informació que em preparen jo em faig el meu guió. Però clar, si jo ara havia de posar aquí part del currículum, no hagués acabat mai. Llavors ja directament he agafat la informació que m'han passat i he començat a pintar, perquè és un currículum impressionant, amb una persona jove. De fet, en aquest acte d'avui posem en valor la gent gran i també la gent jove. Hem quedat que podíem dir l'edat, no? Sí. 22 anys, anant cap als 23 ben aviat. Doncs, amb aquesta joventut i aquest talent, jo penso que tenim l'obligació d'explicar-ho i de posar-ho en valor. A més, perquè també sortirà, una abraçada molt forta a la gent de Castellnou d'Oluges, poble agregat de Cervera, que jo penso que dins del municipi de Cervera no sols està Cervera, estan també els pobles agregats, molt importants, importantíssims, en tenim 5, un d'ells és Castellnou d'Oluges i també és una manera de retre un homenatge a Castellnou. Passo a llegir el full adjunt que explica qui és la Júlia. La Júlia Bonjoc i Camacho, nascuda a Cardedeu l'any 1994, és llicenciada en art dramàtic per l'Institut del Teatre. Actriu, cantant, ballarina, violoncel·lista. Com a actriu ha participat en més de 20 obres de teatre, de les quals destaca la seva participació en dues edicions de l'espectacle de l'Aquelarre i el seu paper protagonista ni més ni menys que en l'obra El petit príncep, d'èxit extraordinari, sota la direcció de l'Àngel Lasser i Manu Guix. Dir també que en aquest cas El petit príncep em va demostrar a mi que m'agradaven els musicals. Jo pensava que no m'agradaven. Bueno. És cert, pensava que no m'agradaven els musicals. Vaig anar a veure aquesta obra i va canviar absolutament la idea que jo tenia dels musicals. És així, i ara vaig als musicals, sempre que puc. També ha participat la Júlia en nombrosos curtmetratges, TV movies i videoclips. Ha impartit diversos cursos de teatre per adults i per a nens i és titulada en grau elemental i grau mig al Conservatori de Música de Granollers. Filla de mare cerverina i de pare castellnouenc d'Oluges, la Júlia ha tingut sempre una forta vinculació amb la ciutat de Cervera. Tota la seva família és del municipi de Cervera i sempre hi ha passat els estius, hiverns, Setmana Santa, caps de setmana, etc. Mai ha vist una altra cabalgada de Reis que no sigui la de Cervera. Ha viscut tots els aquelarres i aquelarrets. I ha participat en dues ocasions
i ha actuat també a la Passió de Cervera fent de poble i també ha actuat a Cervera en dos altres projectes. El Petit Príncep, que també la vam veure aquí. Primer vam venir a veure la Sala Bars, sí. Te'n recordes? Sí. Ens vam passar molt bé. I després aquí a Cervera, que va ser també fantàstic. I a l'Adin, de pop musical. Ha estat alumna del Curs Internacional de Música de Cervera amb el seu violoncel i cada estiu estiueja a Castellnou de Luges i Cervera. Tinc una llista inacabable dels llocs on ha participat: teatre, musicals, Alícia al País de les Meravelles com a protagonista, en diré uns quants, n'he pintat poquets només, Romeu i Julieta, Pippi Langstrom, els que tenim una edat recordem la Pippi Langstrom, és fantàstic la Pippi, Electra, Jerónimo Shilton canta amb els Fantàstics, l'Aquelarre. Quan diem obres importants, és important dir també l'Aquelarre. L'Aquelarre és una obra molt important, eh? Aquí diu 37, eh? Aquelarre amb la Sílvia Pons i també Aquelarre amb l'Albert, no? Amb l'Albert Parra. És inacabable. Televisió, cinema, doncs ha estat amb curtmetratges com Dos quarts de sis, amb el capitular Kubala, Moreno i Manchón, sí. També. És a dir, estem davant d'una persona jove, amb talent, d'aquí, del nostre municipi, ens n'hem de sentir orgullosos, ho hem de posar en valor i per tant això mereix un reconeixement. Jo penso que no cal donar gaires més arguments sobre si... No, deixa el currículum aquí. El penjarem a la pàgina web de la Paeria. Bé, sobre el Petit Príncep, dir també que amb la Carla sempre posem la cançoneta Dibuixa amb un xai, que ens emociona, és una cançó fantàstica, la canta ella, ens posa la pell de gallina, ens emociona, i en el Petit Príncep una de les grans fases és que, a més, vam demanar que em signessis un autògraf i em vas posar això: l'essencial és invisible als ulls. És una gran frase també d'aquesta obra. Gràcies, Júlia, per fer-nos somiar. Gràcies perquè ens sentim orgullosos com a cerverins de tenir una persona molt vinculada aquí amb aquest talent. Et desitgem molta sort perquè tens un futur ple de projectes i sempre que puguem estarem doncs, al teu costat. Gràcies i enhorabona. Bueno, moltes gràcies, Paella en Cap i membres de la Corporació Municipal, per fer-me l'honor de ser la pregonera de la Festa Major del Sant Crist de Cervera d'enguany. Moltes gràcies també per acompanyar-me en aquest moment tan especial, la meva família i els meus amics, i els ciutadans i ciutadanes de Cervera i la Segarra que han pogut venir fins a la nostra plaça Major i fins a aquesta sala. Quan vaig rebre la teva trucada, bueno, que mig ni vam parlar per telèfon, que va ser tot per WhatsApp i aquestes coses modernes, vaig tenir com sentiments contradictoris. Primer, una sensació immensa de responsabilitat i alegria, però després el dubte de si jo era la persona idònia per fer-ho i si me'n sortiria. I encara no ho sé, si me'n sortiré, però bueno, ara ja no puc dir que no, o sigui, venga. El que sí sé és que fent aquest pregó ha fet arrelar-me encara més aquesta ciutat i aquests pobles que m'han vist créixer. M'ha reforçat el sentiment de pertinença i m'ha fet sentir molt orgullosa que un cop més la ciutat li ofereixi aquest honor a una artista i dona. Són dies políticament convulsos i fascinants, no ho podem obviar, de futurs incerts, però presents segurs. Dies on el ser o no ser de Hamlet té més força que mai. Dies on prendre partit ha de ser el denominador comú. La cultura ens ajuda a prendre partit. En el teatre trobem més respostes de les que d'entrada ens podem imaginar. I hem d'estar molt orgulloses i orgullosos de viure en una ciutat com Cervera, que posa la cultura com a primer ordre del dia. Paer i resta de paers.
cuideu encara més la cultura. Doneu un espai digne al teatre dins la programació cerverina. Només així podrem pensar més enllà i serem encara més ciutadans orgullosos de pertànyer a aquest indret del planeta. Tinc moltes ganes de sortir al balcó i adreçar-me als amics d'aquesta ciutat. I així, de nou, moltes gràcies i molt bona festa major. I ara un segon moment de distensió per no posar-li més pressió a la Júlia. Jo ara escriuré tot el meu currículum aquí, llavors serà una hora i mitja. Podeu marxar a casa a sopar, després tornar. No. Aquest va, aquest va, sí. Aquest és el teu, el vostre va, sí. Perquè em va ser repetit. No saps mai quan acabes. Has de fer el que portes tu. Ja està. Segur que un bon serenat. Sí. I també el toqui. Jo passa més això perquè va, jo he passat amb el tema aula, relació amb saber i tal, i l'altra cosa em diu que hi ha una miqueta el moment històric. No hauria costat gaire, però... No, hi val. Sí, i tant. I tant. Separem amb aquest senyor. I després aneu als companys de l'altre, també allò que diuen. Segons com, si no passes massa, aquest dol té el seu... No, està molt correcte. Es veu que abans d'entrar han pactat i la Juli li ha cedit temps amb l'Adrià. Sí. 17, sí, no? 22, ja està. 22 és 30. Sí, ja està, curtet, ja està. Sí, sí. Jo estic molt nerviosa, llavors. No per feina. Ja està, no sé. Ara has de llegir. Molt bé. Estan perfecte per això. Bueno, ara quedaré molt malament, però és igual. És un honor i una grandíssima rialla... Perdó, torno a començar. Un honor i una grandíssima rialla és el que em passa i és el que sento quan penso en Cervera. Sempre és el meu lloc preferit. Gràcies per tot. Ja està. Molt bé. Ara sortirem al balcó i farem el pregó. I després farem fotos, eh? Molt bé. Fotos de grup. El que vulguis, natural. Molt bona tarda. Moltíssimes gràcies a tots per ser aquí a la plaça en aquest acte de pregó. Una salutació molt especial a la gent de Castellnou que s'han desplaçat fins aquí, a la gent del teatre, i a tots aquells que voleu viure intensament també els actes de festa major, tot i que ha refrescat una miqueta. Res, ja suposo que heu seguit com ha anat l'acte a la sala de plens, aquest homenatge necessari i imprescindible a la gent gran i a l'aula d'extensió universitari, i aquest homenatge al talent cerverí, a la dona, a la Júlia, una persona també que té molt futur i que segur que ens farà un pregó fantàstic, o sigui que el micro és per ella. Hola, bones cerverins i cerverines. Vinga, estem de festa major. Soc la Júlia Bonjoc Camacho i enguany seré la vostra pregonera. No us enganyaré, és la primera vegada que faig un pregó i us he de dir que no ha estat gens fàcil, perquè per mi és un honor fer-lo per la ciutat que més estimo, però alhora és una grandíssima responsabilitat. Dies després d'haver-ho acceptat, em van agafar amb moltes inseguretats de... Vols dir? Què faràs? Va, deixa-ho, que faràs el pena. Hauré de buscar a Google com fer un bon pregón. I clar, just en aquell moment
em van enviar un correu de la paeria demanant si els hi podia enviar un minitext explicant quin vincle tinc amb Cervera. I clar, i ara què dic? Si el meu vincle és únicament familiar? A veure, els meus pares són de Cervera i tota la família és d'aquí. Clar, he passat les vacances d'hivern, d'estiu, festes majors, aquelarres, Pasqua, carnavals, cavalcades de Reis Mags, i de cop aquell minitext es va convertir en una minibíblia sobre la meva vida i vaig pensar, que coi, dic, amb totes aquestes vivències, segur que puc fer el pregó. Però, per curar-me en salut, vaig preguntar a grans professionals de l'oratòria pregonera catalana. Escolteu quines trucades vaig fer. És que és una persona molt ocupada. Aviam, a veure, Júlia, a veure, digue'm, què vols? A veure, què vols? Hola, Àngel, mira, escolta, que m'han demanat de fer el pregó de Cervera. Va, a Cervera? On m'he fet el petit príncep? Sí, sí, allà, allà. Escolta, tu em podries donar algun consell? Ui, va, jo què sé, Júlia, a veure, jo què sé. Mira, pregunta-li al Manu. Mira, Manu! Júlia, què tal? Hola, Manu. Escolta, l'Àngel t'ha dit el pregó? Sí, ja m'ha dit l'Àngel, sí. Però jo de pregons, jo què sé, mira, jo a Cervera li vaig fer una cançó que deia visca Cervera, quina trampera que ens ha agafat, només arriba. Canta. Les dones són guapes, la gent és alegre, ja. I els homes, doncs, mira tu, no estan mal. No sé, si això no et serveix, jo què sé, pregunta-li a la Sílvia Abril. Clar, la Sílvia Abril, clar. Hola. Hola, Sílvia, hola. Ostres, Sílvia, que m'ha dit el Manu que fas el pregó. Quina putada. Oh, ja sé què és això. Bueno, escolta, et passo a la persona idònia que t'ajudarà, d'acord? Va, un petó. Ai, merci. Moltes gràcies. Hola. Júlia, el que has de fer és una mica de zigazaga. Dic que ens aixequem ben d'hora, però fora d'això no sabia com ajudar-te, la veritat. Dius, no ho veu la Júlia, vale? Dius, o sigui, l'únic que cada dia ja és Cervera se queda. Però Piqué... No, això Cervera no toma. Soy futbolista i no puedo tomar Cervera, no. Ja, però és que és una ciutat, Messi. Hola? Ja. Deixeu-me la Júlia tranquil·la, m'enteniu? Perquè si no començaré a repartir galetes. No cal! Hòstia! No. Bé, pots dir God bless America first. Dona el tram, tio. Fuà. Hòstia! La veritat, però potser li pots demanar a l'Eduard Ponset? Ah, vale. Vinga, l'Eduard Ponset. Vinga, som-hi. Sí. Bueno, pues, a ver, las endorfinas, ¿no?, que generan tus nervios, las reticulas, bueno, es que no lo sé. Jo crec que li hauries de demanar directament a la Lloll. Mira, te la paso, si quieres, Lloll. Clar, la Lloll! És que té el segador de politono. Sí? Lluny, hola, sóc la Júlia. Ei, hola guapa, com estàs? Com va tot? Tu i què fan els de casa? Que encara sou de vacances? No. Bonica, com va la vida? Bé, a veure, sisplau, ajuda'm. M'han fet pregonera de la ciutat de Cervera. Oi, és molt bona pensada, eh? Clar, tu ja ets una glòria local de Cervera. Ai, per cert, m'encanta quan parles amb accent d'aquí, és que és tan dolç. Però sobretot, no perdis els papers. No, tranquil·la, per això no pateixis, que estic superben agafats. Ah, Júlia, i sobretot, parla de Lleida, eh? Parla de Lleida, ja, Cervera. Vale,
perdó, sí, hi ha alguns que no han volat. A veure, sí, vull reivindicar que em sento cerverina i que per desgràcia no he nascut aquí. Vull reivindicar que un cop a la passió ningú feia silenci entre bambalines i el senyor Sabies em va fotre una crieta perquè callés quan jo no parlava. Vull reivindicar que eres com és patat... No. Vull reivindicar que no em deixen dirigir la quelarre, però sí fer el pregó. Ai, no, tampoc. Vull reivindicar que a mi m'agradava més la piscina de 5 metres de fondària. Vull reivindicar que cada cop que venim a Cervera carregats de maletes em deixin entrar al cotxe a la plaça Santana descarregada. A veure, que s'ha de dir que Cervera ha quedat preciosa, però que no passa res per deixar entrar un cotxe de tant en tant. Vull reivindicar que Castellnou de Luges ha de quedar tan bonic com ha quedat Cervera. Mira, que t'he de reivindicar, que és malament. Vull reivindicar que m'agradava més dir Cal Colom que Chocolate Box. No, és com l'americano, no? És estar. Ah, i sobretot, vull reivindicar que un any el bingo de Reis de la Bombolla em va tocar el pernil i vaig haver de demostrar la meva cerverinitat perquè no me'l volien donar. I em van preguntar, tu, d'on ets? I llavors jo vaig dir, atenció. Mercè Aldomà de Castellnou de Luges, neta per part de mare de Maria Rosa Altisent i Joan Camacho, propietari de la botiga de roba Les Modes, filla de Jesús Bonjoc i Helena Camacho, que és germana de Joan Miquel Camacho, casat amb Carmina Riera de la Merceria Riera, que treballa a la nova gestió, cosina de Núria i Miquel Camacho i germana de Francesc Bonjoc, soc cerverina de la casa Camacho. I el carnet, vaya em diu, lo que? I jo, no, que soc la neboda del metge, del Camacho. Ah, i així va ser com em van donar el pernil. Pam! I és per això que vull reivindicar un DNI cerverí, per demostrar la meva pertinença, perquè algun dia potser guanyaré no el pernil, sinó la tele, i llavors m'hauré de tornar a demostrar. No. I és que, de fet, tinc el cor dividit, perquè moltes persones tenen el mateix problema que jo, que els seus pares són d'aquí, però que han viscut en un altre poble, i que quan et pregunten la gran pregunta de i tu, d'on ets? T'agafa com una cosa al cap, allò com una mena d'ictus, que no saps què has de dir, que dius, ara li hauré d'explicar la meva vida, saps? I no. Però llavors penso, però què més dona? Què més dona? Si sóc de Barcelona, Targaryen, de Girona, Stark, de Cal Agustí o Lannister, si al final sempre arribarà la boira i no ens podrem ni distingir les cares. Si boira is coming. A veure, fem un parèntesis. La maleïda i empipadora boira. La ciutat més preciosa amb la pega més insuportable. La boira, la vostra estimada boira. La boira que trobeu a faltar quan és estiu i els camps estan ben daurats. Bueno, però, a veure, què més dona? Què més dona si som d'un lloc o d'un altre, si al final, al llarg de la teva vida, pots pertànyer al lloc que vulguis i amb qui vulguis i tantes vegades com vulguis. I no parlo d'amor, no. Ni religió, no. Ni de política, no. Parlo de les entitats culturals de Cervera. Perquè triguis la que triguis, ja et sentiràs cerverina al cerverí. I de fet, n'hi ha tantes que cada any al llarg de la teva vida pots formar part d'una d'elles i sentir que la teva cerverinitat augmenta com l'espuma. Mireu, del 0 als 3 anys faràs de nadó a la passió,
Ja, de ben petit, els del grec seran els encarregats d'introduir el teatre cerverí dins la teva sang. Dels 3 als 6, a la coral infantil, encarregats d'introduir la música a les teves orelles i a cantar caramelles. Dels 6 als 9, a la que la rei, fent de bruixa, tabaler, gat, xanquera, i t'apuntes al Conservatori de Música a estudiar gralla, que té tela. I també a la colla gegantera, a fer de capgros. Dels 9 als 12, tornes a la passió, a fer de nen o de nena del poble, i et fas dels jovencells de Cervera. I a l'estiu t'apuntes tu i la teva gralla al curs internacional de música. Dels 13 als 16 et fas tabalera o tabaler oficial dels carreters per acostumar la vista a les espurnes del foc. A més, t'apuntes a l'Associació de Joves de Circ, perquè mai se sap quan et tocarà sortir a la quedada penjat d'una grua de 20 metres d'altura. Dels 16 als 18, ojo, és una etapa important de canvi. Ja pots anar a fer veure's a la bombolla. Llavors et fas bombollera o bomboller per aprendre els rituals rítmics de l'aquelarre i la festa major, i així guanyis uns quilos amb el merengue. I a més, organitzes el dimecres de cendra amb els del carreró de les bruixes. Escolta, que vols actuar el divendres d'aquelarre? No passa res. Feste de les fantocades i ensenya més que mai que ets dona i que no en volem ni una menys. I per què no? És no. Dels 18 als 20 vas als carranquers i d'allà ja no marxes perquè l'olor de pólvora t'enganxi. I si no ets carranquer, no passa res, eh? També et pots fer del grup de l'EA Teatre i així et tocarà sortir el dissabte d'aquelarre. Dels 20 als 23 et toca organitzar la festa de Sant Magí o de Sant Jaume, dijous gras, participes a la nit del Teatre Viu, a Baix un Potosí o a la Passió Medieval. Dels 23 als 25 et canses d'actuar els divendres d'aquelarre i et fas de Sant de Secà per actuar dijous, dissabte i pel Carnaval de Secà. I deixes de tenir vida perquè ja estan assajant el Carnaval de l'any vinent. Dels 25 als 30 tornes a la passió a fer Herodes, Josep, Magdalena, Jaume, Pere, Marc, Maria, etc. I als 30 et toca fer de mascle cabró o femella cabrona. Aquí mai se sap. Als 35 et vas per un caire. Als 40 dirigeixes el teu primer aquelar de molts. Als 45, si et deixen, fas de Jesucrist a la passió i de Judes a la passió medieval. Als 50 et fas amiga dels amics de la música i dels amics de la sardana. I després et fas de la cara que més t'agradi, la bacetània, la ginesta, et fas campaner o campanera i escrius a la veu de la Segarra o et fas de la cofraria de l'Àguila de Cervera o dels pessebristes o de l'aula d'extensió universitària Canceller Nou o dels puntaires de Coll de les Sabines o et fas del club de fans de Marc Márquez i ja està, no? Ja ho tindríem, no? Vale. Crec que us ho esteu posant molt, però que molt difícil perquè el vostre nivell de serverinitat arribi al 100%, no? O sigui, penseu que heu de fer tot això abans de l'any 2019, perquè l'any 2019 Cervera serà nomenada la capital de la cultura catalana. I clar, si no som culturistes de cap a peus, quedarem malament. I encara quedaran més malament els artistes cerverins que ens representen. I quan parlo d'artistes cerverins, em refereixo a directors de música, poetesses, actrius, actors, pintors, músics, ballarines, dissenyadors, cantants. Tots ells són els nostres Marc Márquez de la cultura. I posaria la mà al foc que si totes aquestes personalitats no haguessin viscut, nascut o trepitjat Cervera, no haurien escollit el que són ara, artistes. I per què ho dic això? Perquè gràcies a Cervera i al suport incondicional de la meva família, jo també puc dir que sóc artista. Perquè sóc com sóc gràcies als valors que m'han ensenyat els meus pares, el meu germà, els meus tiets, els meus cosins, les meves àvies, tots i totes de Cervera i Castellnou d'Oluges.
perquè també sóc com sóc gràcies a les amigues i amics de Cervera, perquè m'heu ensenyat i m'ensenyeu cada any l'ànima cerverina, i encara que només ens veiem per festes, sempre somriem quan pensem que ens tornarem a veure. Perquè sóc com sóc gràcies a la cultura que m'ha ensenyat el poble de Cervera i de Castellnou d'Oluges. Perquè cada cop que canto el meu asteroide a la funció del Petit Príncep, penso en les postes de sol de Cervera o les postes de sol de la Segarra. Perquè Cervera és la ciutat de les postals o dels quatre paisatges, la ciutat amb el port de mar més bonic que he vist mai, la ciutat dels cinc sentits, la música, la dansa, el teatre, el foc i la paraula. I ara direu, i quina paraula? La paraula, per mi, és bones. A mi m'encanta la salutació de bones, però així com allargant la E, sí, bones, sí, perquè et fa sentir bé. De cop, tots els teus problemes se'n van. És que agraeixo tant, de veritat, que digueu bones i us salveu pel carrer. Perquè Cervera, per molt que digueu, és un poble i tothom es coneix amb tothom. Molt bé. Ara sí que vol ajudar. I tothom es coneix amb tothom. I és un regal de la vida que la gent es pugui conèixer i saludar entre vosaltres. Tinc un amic que és un petit príncep i sempre diu que les paraules més dolces també reguen les flors. No deixem de saludar-nos. Ja ens oprimeixen prou com per oprimir-nos nosaltres mateixos. Encara que siguem grans o petits, saludar no costa diners. Perquè cada cop que sento algú dient bones, penso, que bé, ja he arribat a casa i em sento com a casa. Em sento com el meu asteroide i espero que tots vosaltres també. Visca Cervera, visca la seva gent, bones festa major i bona festa major. Per haver posat la llista tan alt amb els pregons i res, només desitjar-vos a tots molt bona festa major i acabem amb un visca al teatre, visca Castellnou, visca Cervera i visca Catalunya.